ràpidament els van fer amics seus. Sempre portava el pa a casa i feia a les ovelles com jo, com vos, vigilant. I fa un dia es va anar amb l'autobús i no tenien on posar el lloc. El van posar on hi havia maletes i el conductor el va veure. Abans de que arrenquin, el va tirar i el llop va pujar per l'escala de darrere i es va quedar dalt amb totes les caixes. Quan va parar l'autobús, van baixar les maletes i tothom es va balançar sobre ell. El llop es va anar corrent. El llop no trobava el Joan i la Maria i es va quedar perdut per tota la ciutat. Estava molt cansat i es va quedar al costat d'una casa a dormir i una senyora li va deixar a vols d'escova. Després tenia molta gana i va anar al costat del forn de la forneria i va intentar agafar un tros de pa. El forner, quan li va veure, va donar-li cops amb el pa que se volia menjar. Va intentar fer un gos lloc amb les ovelles, però totes les ovelles es van avançar a ell. I el pastor li donava cops de pedra. Es va posar tan enfadat que va veure que li creixien les dents i les ungles dels peus i les mans. Va intentar fer un rugit, però li va sortir un rugit. I va buscar un bosc i el bosc es va quedar a viure en una cova i en aquella i sempre mirava a la ciutat i tota la ovella o persona que veia se l'empassava en un globus. Molt bé. Ja! Una altra vegada. Ara. No, no marxis, no marxis. Per què t'ha agradat aquest conte, aquest llibre? M'ha agradat perquè vaig veure el títol i vaig pensar el llop era bo i vaig llegir i em va agradar la part que em deien molta gràcia i era quan totes van posar raó d'ell i es van esborrer. Molt bé. Els altres, us ha agradat? Sí! A mi no, a mi m'ha encantat. Com? A mi m'ha encantat. I per què? Perquè és graciós. I també perquè és un conte molt divertit i també perquè els contes són molt divertits. Adéu! I perquè els contes, quan els llegis, és com una pel·lícula. Ah! Puc llegir aquest conte? Explica'l.
explicar-ho? El proper dia, el proper dia.